Sona el despertador a les 9. Cal que jo m'imposi disciplina. En voler sortir-se no n'hi ha pas prou. Em resulta necessària una rutina. 9 i 10 davant l'ordinador. És quan s'inicia la jornada, però tampoc hi ha pressa, que l'estrès no és bo i un cert relax fa falta de vegades. Com que cal saber què passa al món, entro a la web d'alguns diaris. No vull entretindre'm, sol serà un segon, però al final també redacto comentaris. Amb la tonteria són les 10. Sé que necessito més constància i aleshores penso, mira't el correu, que potser has rebut missatges d'importància. Com és evident, no en tinc ni un. Són només e-mails amb tonteries, però tan sols llegir-los que n'hi ha un munt. No sé com, però ja ens trobem en ple migdia i aquí em planto indignat. Mira quina hora és, no es pot ser tan ruc. Perdre el temps així, això ha de ser pecat. Però un segon després de dir-ho, entro al Facebook. Veig que fan amics i coneguts que fa temps que no veig en persona. Miro fotos seves ben entretingut, per si tenen cap amiga que està bona. I arribem a l'hora del dinar i ara el treball, doncs clar, s'espera. No és el que desitjo, però m'he d'aturar. I ja que he parat, em miro la riera, o com es digui ara. Coi de migdiada són les 6 i em prometo que ara sí que ho paro. Però a YouTube hi ha un vídeo que tothom m'ha vist i si jo no el veig seré un bitxo raro. Vídeo rere vídeo es fan les 8. No he fet res de res i això em puteja. Amb la frustració que tinc escric un tuit i m'espero fins que algú me'l retuiteja. Una sèrie s'ha descarregat, he de comprovar si està baixada. I quan em despisto m'he mirat la primera i la segona temporada. Són les 12, sé que m'he distret, però en fer la feina m'hi encaparro. Ho aconseguiria si no fos pel fet que internet està tot ple de vídeos guarros. Carai, però si ja és de nit, jo ara m'hi posaria. Però quasi que vaig al llit, demà serà un altre dia. I demà ho prometo, jo dic prou. Ai, demà serà satisfactori. El despertador me'l posaré a les 9 per passar-me el dia a Instagram mirant stories. Un drama tot.